La història del rei Lleó ha arribat avui a Eivissa de la mà del musical El rei de la sabana, El León, un espectacle que s'ha representat ja a diferents ciutats espanyoles i en el qual participen 16 actors, cantants i ballarins. No és el famós musical que es representa a Madrid, és una versió que inclou una història una mica diferent, però amb cançons molt conegudes. Utilizamos temas musicales de la conocida historia de Disney, pero en este caso es una versión diferente, es otra historia, es en otro contexto diferente y jugamos mucho sobre todo con el público. 16 persones sobre l'escenari, molt de ball i personatges que impressionen molt els boixos, com el de la girafa. No hablo, pero lo que hago es darle sobre todo visibilidad al espectáculo, porque llevo un bicho que al final acaban siendo 3,20 metros de altura y movimiento, coreografías de baile. A la primera sessió d'aquesta tarda gairebé s'havien venut les 1.000 entrades per veure la representació. A ver cómo bailan. Yo vengo a ver el rey de la sabana, que es como el rey león, pero como un musical. Cantaban y bailaban y era muy chuli. Aquest espectacle té un cost per al Consell d'Eivissa de 75.500 euros i en podrà recuperar un màxim de 30.000 si es venen totes les entrades. Des de la companyia diuen que no és possible portar l'espectacle a una illa com Eivissa sense subvenció. Nosotros al principio estuvimos a punto de venir con el ayuntamiento y después yo quería arriesgarme a hacerlo, pero con los números es imposible. Si no tienes subvención o que te lo compren o que te ayuden, que va, para nada. Aquest cost elevat ha provocat crítiques d'alguns artistes de l'illa a les xarxes socials. El Consell ho justifica per raons socials, culturals i d'interès públic.